Amb totes dues mans alçades a la lluna, obrim una finestra en aquest cel tancat. Dintre de la 8a setmana per la igualtat, celebrem el Dia de la Dona, en forma de ruta sonora i titulada Petjades per la Dona. Hereves de les dones que cremaren ahir, farem una foguera, amb l'estrall i la por. I acudiran les bruixes de totes les edats. Deixaran les escombres per pastura de foc, cossis i draps de cuina, el sabó i el blauet, els pots i les cassoles, el fregall i els bolquers. Deixarem les escombres per pastura de foc, els pots i les cassoles, el blauet i el sabó. I la cendra que resti no la canviarem ni per l'or ni pel ferro, per sceptres ni punyals. Sorgida de la flama sols tindrem ja la vida per arma i per escut a totes dues mans. El fum dibuixarà l'inici de la història com una heura de joia entorn del nostre cos. I plourà, i farà sol, i dansarem a l'aire de les noves cançons que la terra rebrà. Vindicarem la nit i la paraula dona. Llavors creixerà l'arbre de l'alliberament. Soc Alba Banyó, professora del Conservatori Professional Líder Mutafense, i acaba de finalitzar la primera ruta sonora que acabem de fer per celebrar el Dia de la Dona. L'hem titulat Petjades per la Dona i volíem d'alguna manera combinar la música amb una finalitat d'aconseguir la igualtat. Aleshores, totes les obres que hem escoltat avui a través de la cercavila que hem fet tenen alguna relació amb la igualtat, han estat composades per dones o escrites per a dones. I molt contenta pel resultat, també per tot el treball que hi ha darrere i sobretot per haver vist com tot l'alumnat i el professorat s'ha implicat perquè avui així tot molt bé. I esperem repetir el més prompte possible. El 8 de març s'ha convertit en un símbol per a les dones dels 5 continents. En l'origen de la commemoració, tradicionalment s'han destacat diversos fets. La vaga de les obreres nord-americanes de 1857 i amb l'esclat de la Primera Guerra Mundial, les dones russes, que feia anys que també ho celebraven, van sortir al carrer en demanda de benestar i pel retorn dels combatents, en busca de la pau. A partir d'aquest moment, el Dia Internacional de la Dona quedà fixat en la data del 8 de març. He viscut tota la vida un infern, la violència masclista del poder. I ja no vull callar més, vull cridar, ja està bé, ja n'hi ha prou de covards. I ja no vull callar més, vull cridar, ja està bé, ja n'hi ha prou de covards.
Amparit dona valenta, lliure com l'ocell del prat. Soc filla de la sentència, llibertat. Si la mort vol soterrar-me, alça el vol. Lliure perquè tinc veu i el desig de no ser de ningú i viure en pau. Lluite perquè tinc veu i el desig de no ser de ningú i viure en pau. Vinc de la branca més verda, de la que sempre floreix.